Bé, el senyor Sales, en la compareixença que va realitzar davant el plenari de l'Ajuntament de Castelló, va dir que des de l'oposició i especialment des d'Esquerra Unida mentíem quan criticàvem que totes les unitats que es tancaven eren en València, perquè segons ell això era una decisió exclusiva dels centres. Doncs bé, ara tenim la confirmació de que el regidor Sales va mentir al plenari i ho va fer, a més, acusant de mentir a l'oposició, ja que en el cas del centre públic Herrero ha estat la conselleria la que ha decidit que l'única línia que han deixat a l'escola sigui en castellà, contradient el que ha decidit per unanimitat el conseller escolar del centre. Pensem que Sales ha de demanar perdó al col·legi Herrero per assegurar-los que ells decidirien la línia de l'escola i la de demanar quan antes millor. Estem davant d'un doble atac ideològic. D'una banda, es prohibís el valencià, en la que és una decisió que es retorna al franquisme, però d'altra banda aquesta decisió implica que cap xiquet o xiqueta del districte centre podrà estudiar en valencià, perquè els dos col·legis més propers, que per cert són concertats, només ofereixen línies en castellà, a la qual cosa s'està obligant als pares i mares que vulguen que els seus fills reben una educació en valencià a desplaçar-se fora del seu barri, ja que no podran fer-ho en el centre. Per altra banda, des d'Esquerra Unida no anem a quedar-nos de braços plegats en la decisió de la Conselleria d'Educació d'obligar a implantar una línia en castellà en contra del criteri del centre, i per aquest motiu presentarem una declaració institucional de forma que tot l'Ajuntament, de forma conjunta, pressione a la Conselleria per tal que doni marxa enrere a la seva decisió, i aprofitarem també les comissions informatives del dilluns per demanar explicacions al senyor Sales. Des d'Esquerra Unida també anem a participar en els tancaments a les escoles que es produiran el proper dijous dia 10 d'abril, perquè nosaltres defensem una escola pública, una escola de qualitat i en valencià, i per tant pensem que cal unitat de les nostres escoles públiques, s'ha de tancar, i per tant donem suport a les escoles que el dijous se tancaran en castellà.